tigre! Xurre que me l'espagarreu! Quina satisfacció tornar a veure el sol després d'un somni tan meravellós. Definitivament estic tan ple de goig que la selva és tota una cançó. Bon dia, senyor vent, bon dia, sol calent, bon dia, branca, fulla, fruit i arrel. Bon dia i benvinguts a la vida en plenitud. Us saluda el vostre amic Balú. La vida és com un joc on podem jugar tots. Només cal dir-li adeu a la tristor i obrir-ne les mans per agafar els fruits que en la selva són dolços com l'amor. Si vull res especial, només mirant al cel, en cau una vella tot ple de mel. I està fenomenal per antes d'enjunar per l'aroma de la felicitat. Bon dia, senyor, bon dia, coquerol, bon dia, llopa vella, Aragón. Canteu a la salut del dia en plenitud, la tonada del gran mestre Balú. Definitivament estic tot ple de goig, definitivament sóc el millor. La selva és la granja, només cal esperar, la sorpresa aguarda cada pas. La sorpresa aguarda cada pas. Vaja, però què tenim així? Això sí que és una bonica sorpresa. Ai, mira com me n'echa les manetes. Mestre Balú! Mestre Balú! Ei, 1, 2, 3. Bon dia, jovets. Heu vist esta meravella? Ah, sí, però... Sí, però... Però què us passa? És possible que us espante un xiquet tan rosadet inofensiu? Balú, fes-us de la prudència. Va, mira, vella amiga, tu també tens por? No tinc por, però... Però què us passa a tots, oi? No el veieu? És preciós. I somriu. Somriu com una font d'aigua fresca. Heu sentit això? Shere-Khan està a prop. Deu haver olorat el xiquet. Ai, gran terror! Ui, ja us ho havia dit. Et recordaràs d'esta muntanya peluda. Pillada! Et repetix, estava aquí. Pelada i... pelada. Avantatges? Així no m'he de pentinar cada vegada que m'hace de dormir. Llàstima! Perquè crec que tindria la pinta més adequada. Et trobo un pelet nerviós, pot ser? De res et valdran les teues ironies. De res! Gràcies. De res! Mira, Balú, tot el tròpic tremola sota el trepitjar del tigre. No et sufoques tant, Shere-Khan. A la teua edat és perillós. No suporte més les seues bromes. No, si jo t'entenc, l'úlcera no et deixa viure. L'única úlcera que hi ha així eres tu. Tu! Marco a la vista! Prou, Balú! És hora de resar. Calma, tot agarrarà un atac. Eres tu qui m'ataca els nervis. Ja l'he agarrat. Silenci! Aquela! Silenci! Però aquela... Heu oblidat que el descans és sagrat i que el furor de la cacera està reservat a la nit? No, I nosaltres! bé, què és això tan important que trenca el son del ramat? Mira!
una criatura humana. Estic fart de tanta cerimònia. Està fart, està fart! I de tu també, inútil. Ai, inútil, inútil! Silenci! Xircan, ves que no has canviat de modal. I per què havia de canviar? Per què, per què? Ni de companyia. Potser no et resultem grats. No puc negar-vos el dret de la paraula. Eixa és la llei des de sempre al Consell de la Gran Roca. Així que parla. Reclame els meus drets sobre la granota humana. Porte 30 hores perseguint-la. 30, 30! Si en 30 hores no ha pogut atrapar-lo, o bé el xiquet vola o bé Xircan està ratllat. Està ratllat, està ratllat! Mira qui parla. Silenci! No malgasteu les paraules com fan les mones. Continua, Xircan. Quin és el càstig per a qui roba la casa d'un altre? He d'entendre que algú t'ha robat esta criatura humana? Així és, aquela. I puc saber el seu nom? Bagheera. Bagheera és la lladre. Bagheera! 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 Silenci! És el teu torn, Bagheera. Mira bé el que dius. O t'hauré de condemnar a l'exili. Matar una cria humana és perillós. Més homes vindrien amb allò que diuen rifles i acordonarien la selva amb la flor roja. Per tant, no li ha furtat la presa a Xircan, sinó que l'ha salvada de les seues garres per a preservar la pau i la vida del poble lliure. El xiquet en pertany. Li pertany, li pertany! Silenci! Silenci! Gràcies, Tabaqui. M'heu despertat i us he escoltat amb infinita paciència. Ara escolteu-me tots a mi. Per mi podeu continuar dormint. Què us faré? Quan hàgeu enfilat el camí de tornada cap al vostre cau i el vostre tuf s'hagi evaporat de l'ambient. Fora d'ací, fora! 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 Arribarà l'hora de la meua venjança. Arribarà. No t'acalores, Xircan, no t'acalores. Ja ho crec que arribarà. Ja ho crec! Ja ho crec! No volies una granota? Així la tens. Ai! Brava, brava, Xircan! Desfoga't ara que pots! Xurre que tornaré i que cauré com un tros sobre la gran roca. Quant a tu, Bagheera, et condemne a fer guàrdia permanent perquè cap perill amenaça la vida d'este xiquet. Per cert, com li diuen? Li diuen Mowgli. Mowgli, senyor. Mowgli, M'agrada. Mowgli. Mowgli. Bé, porteu-lo a Mare Jove, ella sabrà què fer. I tu, Baloo! Baloo! Ensenya-li a ser un membre digne del poble lliure. I ara silenci, estic fatigat. Deixeu-me dormir.